I benvingudes. És un plaer donar-vos la benvinguda al Sitges en Vers 12, que és un acte màgic de poesia i música, dedicat al centenari del poeta Joan Salvat Papasseit, una figura emblemàtica de la nostra cultura literària. En primer lloc, voldria expressar els nostres sincers agraïments a la Regidoria de Cultura i al regidor Albert Oliver Rodés, a més per la seva presència. Molt agraïda, Albert. Als participants, els nostres agraïments, i a tots els assistents i a la complicitat de cadascú de vosaltres. Aquest és ja el 12è any que celebrem Sitges en Vers, una mostra de la nostra passió per la poesia i la música i una oportunitat per homenatjar els nostres poetes. Durant aquests 12 anys hem donat valor a la importància de la poesia com a expressió de llibertat, sinceritat i bellesa. Tal com deia Salvat Papasseit, aquests són elements indispensables per als poetes en majúscules. Poetes que hem homenatjat al llarg d'aquests 12 anys, com Felícia Fuster, Manuel de Pedrolo, Joan Brossa i altres grans noms de la nostra literatura, ens han inspirat amb la seva filosofia de vida i la seva profunda dedicació a la paraula. Més enllà de ser poetes, eren persones que buscaven el seu espai propi, la llibertat, l'honestedat, l'euríthmia i la bellesa en allò que feien. En el present continuem la seva estela de llum, compartint inquietuds i inspirant-nos en la seva obra. En l'acte d'avui tenim l'honor de tenir entre nosaltres el pianista i compositor David Domerger. Amb les seves interpretacions aconseguirà emocionar-nos i fer-nos viatjar a la dimensió on neix la bellesa. Els participants recitaran poemes escollits per ells mateixos i tornarem a concebre la simbiosi on la paraula és lliure, ens travessa i origina sentiments compartits. A continuació us detallaré el programa d'avui. Primer serà l'actuació del pianista David Domerger, després una introducció a la vida i a l'obra de Joan Salvat Papasseit amb una projecció audiovisual que és una composició en fragments cedits per la Televisió de Catalunya, que també estic molt agraïda. Després serà un recital poètic per aquest ordre, la Vinyet Panyella, la Magda Altavella, Isidre Roset, Dolors Juan, Eduard Herman, Xavier Miret, Rosa Maria Puig, Ana Maria Rodà, Laura Sánchez i Andreu Bosch. Després serà el tradicional poema coral, la selfie del grup, la fotografia que ens fem cada any, i una cloenda musical amb un refrigeri ofert per la Regidoria de Cultura. Ara us demanaré de pagar els mòbils si algú no se n'ha descuidat. Agraïm de nou la vostra presència i esperem que gaudim d'aquest acte ple de poesia, música i emocions. I gosaria assegurar que en acabar us sentireu més feliços i pensareu que un món millor és possible. A més, haureu fet un nou amic per sempre, que serà en Joan Salvat Papasseit. David, és per trobar.
Moltes gràcies, David, que has vingut expressament per nosaltres. És un sitgetà que penso que no li calen presentacions, però que vaja, és un geni del piano. És unes composicions personals que són inspiració per tots. Bé, jo us faré una breu explicació d'en Salvat Papasseit. Sabem que va viure al carrer Sant Pau, número 8 de Sitges, la casa dels esgrafiats noucentistes, dissenyats per Miquel Utrillo, i va ser aquí a Sitges on va continuar el treball en la seva revista d'un enemic del poble, la revista que ell dirigia. I un temps més tard va fer un manifest històric titulat «Soc jo qui parlo als joves». Per la seva publicació va buscar suport amb algú de pes de la nostra vila, com era Miquel Utrillo. He trobat una carta en què se li adreça com a volgut i delecte amic Miquel. Utrillo el relacionà amb artistes intel·lectuals de Sitges. Joan Salvat Papasseit és més que un poeta, és l'arquetip d'un esperit lliure i un revolucionari de la paraula i de les idees. Amb la seva visió avantguardista, i afegiria evolucionista, va transformar les seves pròpies dificultats en una font d'inspiració. I ens preguntarem, com una persona d'origen molt humil, orfe, sense estudis, amb una malaltia que l'allunyava progressivament de tot i que li va expulsar tants anys de vida, ja que va morir amb 30 anys, com va aconseguir superar-se, ser reconegut i que se li obressin portes? Vull dir que és una pregunta a fer-se, no? El cert és que la necessitat desperta l'enginy, però tanmateix jo diria d'ell que el seu superpoder era la tenacitat. Sentia un entusiasme per la vida, tenia la febre de voler llegir tots els llibres, d'aprendre i una veritable excitació per passar a l'acció. Així llançà com un ordre al seu actueu o calleu, que devia deixar a tothom desconcertat. Tal vegada mostrava una ingenuïtat i una tendresa amb el que arribava al cor de la gent. El commovien les petites coses, com descriu en el seu poema. Res no és mesquí, perquè la cançó canta en cada brida cosa. La seva poesia és més que paraules, és una actitud davant la vida. I diu així: tot el meu optimisme, amic meu, ve de que jo he sofert molt. La seva obra reflecteix tres grans temàtiques: la descripció intimista de la realitat quotidiana, l'amor com a font de plaer i creació, l'afirmació de Catalunya contra el poder central. Salvat Papasseit va viure en un moment d'intensa agitació social i cultural a Catalunya i Europa durant les primeres dècades del segle XX. Influenciat per ideologies anarquistes i noves corrents artístiques com el dadaisme, va adoptar una visió crítica i personal de la realitat quotidiana. Ell vivia com escrivia, amb intensitat i força per sortir de la rutina. Joan Fuster ens diu: mitjançant la seva poesia transforma la seva vida real, que era vulgar i gris, en una font de llum i inspiració. Des de la seva condició de proletari autodidacta es va rebel·lar contra l'opressió a través de la cultura, rebutjant tòpics i convencionalismes. Va evolucionar ideològicament des del catolicisme fervent i apuntat a les joventuts socialistes i decebut a adoptar les idees anarquistes. Tal vegada era un defensor de Catalunya, oposat a l'estat central. La seva evolució el porta a voler anar més enllà de l'esperit i allunyar-se de les baixes lluites socials i polítiques, buscant lluites que transcendeixin el moment present. Afirmava: seré a les altes lluites que abracen tots els temps. Volia incidir en bescanviar la religió per la pràctica de l'art. Aquí ens recorda molt Rossinyol i Utrillo, que tenien l'art com a religió, com a política, com el centre de tot. Amb la provocadora publicació Un enemic del poble, volia despertar consciències i emocions i exaltar la intel·ligència per empènyer a actuar, especialment entre la classe obrera.
Al llarg de la seva curta vida, malgrat la malaltia, va mantenir una actitud positiva buscant noves formes d'expressar-se i inspirar els demés. La seva poesia, com ell, és inconformista, irreverent, agosarada, eròtica i aconsegueix trencar motlles amb un optimisme que transmet ganes de viure. És el poeta de la llibertat, l'honestedat, l'amor. Com ell deia, encara no he escrit mai sense mullar la ploma el cor esbatanat. L'individualisme i l'autoanàlisi, l'obra Mots propis, reflecteix clarament la influència de Friedrich Nietzsche, defensor de l'existencialisme i de l'exploració del superhome, defensor d'una actitud assertiva en una recerca del seu jo autèntic, construint una identitat única transcendint les limitacions. El seu ideal tendia a una visió d'un món on l'amor fos lliure i sense perjudicis materials. Publicà el primer manifest avantguardista català contra els poetes en minúscula, on exposava el seu concepte del poeta. Segons ell, el ritme de la vida és una dansa, una euríthmia que pot establir una filosofia pròpia. Així, reivindicava una nova forma de fer poesia, centrada en l'entusiasme, la valentia i l'honestedat. I escrivia: jo us invito, poetes, a que sigueu futurs, és a dir, immortals, a que canteu avui com el dia d'avui, que no mireu els versos ni els compteu amb els dits, ni els cobreu amb diners. Vivim sempre de nou. El demà és més vell sempre que el passat. I si voleu rimar, podeu rimar, però sigueu poetes, poetes amb majúscules, altius, valents, heroics i, sobretot, sincers. Salvat va ser un fervent defensor de Catalunya, va utilitzar la seva poesia per exaltar la llibertat en totes les seves formes. Amb un llenguatge audaç i una visió avantguardista va explorar les arrels de la identitat catalana i va advocar per una societat més justa i plural. Compartia reflexions existencials, personals, creant espais de llibertat, de discussió i on tothom podia debatre. Va expressar l'amor com a font de plaer i creació. A través d'una mirada fresca i desinhibida explorava l'atracció física i emocional com una forma d'enfrontar-se a les restriccions socials i morals. Entenia l'amor com una força alliberadora. La seva poesia eròtica destaca també per la seva capacitat de desafiar els poetes carques del seu temps. Valorava la presència de la feminitat i reconeixia la importància de la dona en la seva obra. A través d'ell descobrim la importància de la poesia com a eina de transformació social i personal, recordant-nos que cada paraula pot ser un acte de llibertat i de descoberta de nosaltres mateixos i del món que ens envolta. Recordem a Felícia Fuster quan deia: la poesia és combat. Salvat, a través de la seva poesia rebel i la seva lluita per la llibertat i la justícia, continua sent una figura icònica de la cultura catalana, inspirant generacions amb la seva passió i optimisme per la vida. No us canseu de llegir Salvat, i no només les seves poesies, endinseu-se dins els seus manifestos, articles, la seva vida. Us transmetrà el seu entusiasme per la vida. És com llegir un llibre d'autoajuda. Bé, ara us passarem un audiovisual que resum molt breument la seva vida. Aquest és un d'aquells creadors que fan que la poesia no sigui tan sols un conjunt de versos, sinó, sobretot, una autèntica actitud davant la vida. Joan Salvat Papasseit, Barcelona, 1894. Tenia una salut feble i la tuberculosi li va arrabassar la vida quan només tenia 30 anys. Però, malgrat la seva existència curta, estem davant d'un dels poetes catalans més llegits, estimats i el més musicat. Encara que el podríem emmarcar en altres corrents, l'avantguardisme és el que més destaca en la seva obra.
Tanmateix, la influència de la lírica medieval i la cançó popular li aporten una mirada tendra i meravellada sobre l'amor i la vida que resulta inigualable. Salvat Papasseit va ser un escriptor autodidacta d'origen humil. El seu pare, fogoner de vaixell, va morir d'accident quan el futur poeta només tenia 7 anys i això el va obligar a ingressar a l'escola de l'asil naval per a orfes de mariners. Allà va cursar uns estudis precaris i del tot insuficients. Després va practicar oficis ben diversos, però va ser treballant en una llibreria com es va posar en contacte amb diferents intel·lectuals que el van iniciar en la lectura. Nietzsche, Gorky i altres autors el marcarien per sempre. Després d'una primera etapa de textos en prosa i en castellà que publicava a revistes socialistes i anarquistes, va fundar la revista Un enemic del poble. Salvat hi teoritza sobre la funció que té el poeta com a home entusiasta i vital. Poemes en ondes arsianes i L'irradiador del port i les gavines són els primers llibres de poemes. En aquestes obres ja inclou elements propis de les avantguardes, però l'avantguardisme de Salvat queda matisat per una profunda tendresa pròpia d'un infant que es nega a créixer, que no vol sotmetre's al món gris dels adults. A pesar de la malaltia, la vitalitat i l'optimisme són unes constants absolutes en l'obra de Salvat Papasseit. Potser per això molts cantants han decidit al llarg dels anys interpretar els seus versos. L'any 1922, Salvat Papasseit va fer una estada al Sanatori Castellà de la Fuentfria. Allò el va posar en contacte directe amb l'Espanya profunda i d'aquella experiència en va sortir l'obra Les conspiracions, en què expressa el seu nacionalisme català més agressiu. Una obra prou diferent apareix el mateix any. Es titula La gesta dels estels. Aquí torna a haver l'essència de les propostes anteriors, però l'avantguardisme ha deixat pas al món real, on la carn, la sang i la religiositat es barregen amb un erotisme expressat sense remordiments. La gesta dels estels fa constants referències a la guerra i al combat, i es tracta d'una guerra i un combat èpics, en què Salvat s'imagina com un heroi guerrer medieval, com un pirata o com un bandoler, però sempre fascinat per les dones i per l'amor. L'amor marcarà tota la seva obra. En un poema de La gesta dels estels, titulat Si jo fos pescador, Joan Salvat Papasseit desitja convertir-se en pescador. En un pescador que, molt viu ell, ompliria la xarxa de noies més que no pas de peixos. L'any 1923 apareix el que és possiblement el millor llibre de Joan Salvat Papasseit i també el més coherent i unitari. Es diu Poema de la rosa als llavis. Aquest volum explica un procés de seducció. Imaginem com es comportaria un poeta que actua de mestre d'amor. L'aprenent és una noia jove, bonica, però aquest procés està lliure de pecat. Més aviat l'hem de contemplar com una religió. Difícil de creure als nostres temps, oi? El llibre comença quan el poeta al port inicia un nou cicle de seducció i s'imagina una noia, simbolitzada en la forma d'un estel i la seva evolució. El poeta llavors abandona la ciutat per concentrar-se en el seu delit d'amor i buscar aquesta noia que es convertirà en la seva aprenent del joc amorós. Al poema de la rosa als llavis s'hi fonen influències molt diverses, de les trobadoresques a les més modernes. Una sensualitat directa i desinhibida domina l'obra de dalt a baix. Sorprèn la manera com un home malalt, cruelment limitat en la vida quotidiana, amb una infantesa plena de privacions i que sent constantment la presència i l'amenaça de la mort, pot abraçar la vida amb tanta energia. Com pot extreure meravelles de les coses més petites i senzilles, dels fets més quotidians i aparentment banals, i a més aconseguir amb la poesia que aquests fets tinguin la categoria de miracles. Tot plegat sense deixar de tocar de peus a terra, perquè Salvat Papasseit és un home que ens podríem trobar pel carrer, fent-la petar amb els veïns del barri, parlant del port i dels mercats, de la humitat de Barcelona, dels homes i les dones que fan que la ciutat visqui i bategui. Joan Salvat Papasseit va morir de tuberculosi a l'agost de l'any 24. Tenia només 30 anys. Per novel·lesc que sembli, els seus amics van trobar sota el seu coixí el manuscrit d'un llibre. Es titulava Ossa Menor i es publicaria de manera pòstuma un any després. Fins al darrer moment havia estat escrivint i revisant els seus poemes, somiant en l'edició del seu nou llibre. Val a dir que els últims poemes de Salvat no eren els poemes d'un home moribund. L'erotisme present a La meva amiga com un vaixell blanc, l'al·lucinada pintura del port que trobem a Nocturn per acordió, la seva capacitat de meravellar-se amb una feina tan quotidiana i poc poètica com la dels paletes o pintors de parets, o, per exemple, el desig sexual que transpira Arquer d'amor.
Tot plegat indica que, fins al final, Joan Salvat Papasseit va fer de l'ofici de poeta un cant a la vida. Els seus poemes sempre s'han aferrat amb ungles i dents a l'existència, han influenciat generacions i generacions de lectors i d'escriptors i han estat musicats i cantats per dotzenes d'artistes. Molt bona tarda. Moltes gràcies, Rosa Maria, per organitzar aquesta 12a edició de Sitges en vers i per haver-la dedicat a Joan Salvat Papasseit en aquest any del centenari i per aquesta introducció tan interessant que has fet, vídeo inclòs. Aquest poema té la gràcia que l'escriu un viatge de Barcelona a Sitges que feia el poeta, anava en tren i el que no li agradava gens eren els túnels. No ho dic només per aquest poema, sinó també per algunes altres observacions que fa. El poema es titula Record d'una fuga de Bach, està dedicat al crític Josep Maria Junoy, que també era amic seu, i diu el següent: m'he esquitxat a Garraf, he passat 13 porxos foradats de muntanya, només per veure a Sitges un blau ronzell de cuina i un blanc de calç lluent de Salobert. On irà l'esquirol que no trobi pinyons? Mossegarà sa cua que en té el gust. Suara he fet una grua d'un full de calendari i he baixat amb el número mateix. Almenys del Ministeri m'han avançat una hora de rellotge. Aquí, on tota valor universal du per nom Montjuïc, la lluna, la bruna, vestida de dol, és més vídua i més clara. Tot això un antiquari no ho sabria comprendre. He vist més que l'infant de Bolquers es guardava somrient una estrella, però cap llibre no parla del somrís de l'infant. I heus aquí que vaig dir-los una cosa vulgar. L'estela hexagonal de colors en el circ inclou totes les síntesis del món. Començaré amb un poema de Salvat Papasseit, que és el nom. Després faré també un epigrama, faré el poema que faig cada any per Sant Jordi i acabaré també amb un epigrama de Papasseit. El poema es diu La gesta dels estels i és del llibre de Sion llevava de bon dematí. Sion llevava de bon dematí, el sol encara a plaret s'hi arrossava. Tresca que tresca s'hi feia camí. A cada pas un fanal s'apagava. La marmellera em venia al costat, a l'altra banda, plena, la faldada. El marxaqueu ja semblava un mercat i era tot fresc, d'una alè de rosada. A dur la boira em desvella els sentits, que era tan dolça perquè s'aclaria. El plat de nata afinava els seus dits, el xavalet. I a poquets, de bon dia, la peixatera duia el col al cap i el peix saltava, fresc dins la falsia. L'obrer passava i deia: qui sap? Jo he entès només que no hi ha Maria. Maria avança com la gaina al vol. El carretó de cafè amb llet s'atura, recreen la marxa, que el treball ho vol. I els ulls li brillen, que sembla una fura. Com sap estendre els diaris, primers, aquest bon home, a mida que arriben. Diria algú, perquè ho diria el Tim, ho voldríem. Els nois
Les dèries retornen al joc i a mi em plou força passar per la riba. El sol ja mostra sa llengua de foc quan l'escallot fa descobrir l'estiva. Igual els capos desvellen el port i la ciutat es desaparecia. Ara sentia una mica d'amor, boig que llevava el matí cada dia. Epigrama de Papaseit. Un perfum de colors ha invadit a Margot. S'ha vestida de pressa perquè hom no sabés. D'assassina d'olor s'ha posada una flor damunt la roba fresca. Aquest és el poema que he escrit per Sant Jordi. Mig món celebra la gesta de Sant Jordi. Avui toca lloar el valent cavaller. Homes de bé desfilen brandins de rosa. Talment fos una espasa de roges santa mira. Mentre ramblejo entre llibres, espigues i paraules pigallades, em miro les mans buides. Recordo aquella tarda i el teu plor salí. D'això fa prou dies, massa dies i nits. Dormit enmig d'un llibre, la rosa regalada té els pètals ensopits. Talment jo no fa mans que tornis algun dia de la terra llunyana que estimes més que mi. He obert totes les pàgines, he pactat amb l'oblit i la llançava al mar. Trio, remeno, en un món virtual ens cal tocar paper, poder passar les pàgines, rellegir poemes i posar a l'abast de cada mà una rosa ofrenada. Enfosqueix, fico el palau al bany, feliçment satisfeta d'haver gaudit de la diada. Alhora que una estrella que fa estona m'atalaia em pica l'ullet perquè em salt enyorada. De Papaseit, un epigrama i també un govern. Així la rosa enduda pel torrent, així l'escuma de mimosa al vent, la teva vida sota el firmament. Damunt mon vaixell, l'arc de Sant Martí, com un gran civil, totes les sirenes engruixant-se en ell. Gràcies. Els pantalons llargs. Campaneta daurada del meu carrer de fira, cavallet de cartró de mig pam tot pintat. Havent caminat tant pels camins sense ira, que ara ens cal reposar i agrair el nostre fat. Ja no hi tornaré més, fent Òscar, Òscar, corrent a carregar els palets amb el teu quadrant de fusta. Campaneta daurada, tu em sabies content, ara em mena la gent i tot hora tinc justa. I sóc infant encara i no puc fer-ne esment. Cavallet de cartró, tu em sabies la joia. Si ara jugués a córrer, què diria la gent? Trobaran molt millor que estimi alguna noia. Tant és si és vell o no. Cavallet tot pintat, campaneta daurada, i que us deixi el terrat. Fa així. Del vaixell de les veles
de Zèfir, l'irradió de proa ha xocat la sang del sol morent al mar. Rovell d'ou, destriat en galledes de fusta. Sitges s'aquieta en verd i en blau i en blanc. I la terra s'emporpra en la costa granada. Del vaixell de les veles de Zèfir arriba una veu. Mariner, mariner, si pren vol la gavina, allunya't del rocam, que el vaixell de les veles de Zèfir, vell corsari, se'n va, carregat a coberta del reflex de la lluna. Gràcies. He triat clàssiques. Nadal. Sento el fred de la nit i la simbomba fosca. Així el grup d'homes joves que ara passen cantant. Sento el carro dels apis que l'empedrat recolza i els altres que l'avancen, tots adreçats al mercat. Els de casa, a la cuina, prop del braser que crema, amb el gas tot encès, han enllestit el gall. Ara esguardo la lluna, que va per lluna plena, i ells recullen les plomes i ja no eren demà. Demà, posats a taula, oblidarem els pobres, i tan pobres com som. Jesús serà anat, ens mirarà un moment a l'hora de les postres i després de plorar. I el següent del Salvat Passi, que és el meu amor de tota la vida. Tot l'enyor de demà. Ara, que estic al llit malalt, estic força content. Demà m'aixecaré, potser. I us aquí el que m'espera. Unes places lluentes de claror i unes tanques en flor sota el sol, sota la lluna plena. I la noia que porta la llet, que té un capet lleuger i d'un davantalet amb unes vores fetes de puntes de coixí i una rialla fresca. I encara aquell bailet que cridarà al diari i qui puja al tramvia i els baixa tot corrent. I el carrer, i el carter que va pel carrer i que s'hi passa i no em deixa cap lletra, m'angoixa, perquè no sé el secret de les altres que porta. I també l'aeroplà, que em fa aixecar el cap, el mateix que em cridés una veu d'un terrat. I les dones del barri, matineres, que travessen de pressa en direcció al mercat amb sengles cistells grocs i retornen que s'obreixen les cols i a vegades la carn. I d'una altra, cireres vermelles. I després la droguer, que treu la torradora de cafè i comença a rodar la maneta i que crida a les noies i els hi diu: ja ho té tot. I les noies somriuen amb un somriure clar, que és el baume que surt de l'esfera que hi volta. I tota la quitxalla del veïnat que hi mourà tanta fressa perquè serà dijous i no aniran a l'escola. I els cavalls assenyats i els carreters dormint sota la vela en punxa que dansa en el seguit de les roderes. I el vi, que de tants dies que no he begut, i el pa posat a taula, i l'escudella rosa fumejant. I vosaltres, perquè em vindreu a veure i ens mirarem feliços. Tot això bé m'espera si m'aixeco demà. Si no em puc aixecar mai més, heus aquí el que m'espera. Vosaltres restareu per veure el bo que és tot, i la vida i l'amor. No puc acabar mai aquest poema sense que m'emocioni. És un defecte que tinc. Com que he fet dos poemes que pràcticament em retraten, m'agrada
parlar-ne amb vosaltres. Es diu els nonagenaris. Què té a veure l'edat si la ment desperta s'implica en projectes difícils d'explicar? No és mort l'esperit obert a crítica i les ganes d'observar la realitat i emetre, si cal, un bon judici? No emmudir la veu davant la vida que crida els comentaris adients d'opinions que necessiten ser dites. No s'ha perdut la vista, encara no, per a llegir amb un cert esforç la lletra escrita i observar l'entorn, sempre meravellós. Senzillament, som gent en la norantena, lluitant el dia a dia, desperts a tot, gaudint de vida, ja que no hi mor. I per colofó, que aquest me preocupa molt, hi ha unes sigles que es diuen AI i s'anomenen intel·ligència artificial. Diries que el paisatge en general canvia en tots aspectes on mirem per falta d'aigua, però no sols això el que ens espanta. Res és el que era abans, una imatge. A tot l'entorn que ens rodeja no sabem discernir el real del miratge. Impera la mentida arreu i el fals missatge s'escampa com la sequera i no Bona tarda a tothom. Feliç prèvia de Sant Jordi, un any més, i en van 12 edicions de Sitges en Vers. Crec que podem estar-ne molt orgullosos. Per qui no cregui en les sincronicitats, just abans de començar aquest acte estava parlant amb la Dolors Juan i em mencionava el poeta grec, però nascut a Egipte, Konstantinos Kavafis, i jo precisament és el poeta que he triat per avui. Jo, com la meva línia habitual, surto una mica de la línia oficial d'aquest acte i compartiré amb vosaltres una sèrie de poemes. Kavafis va néixer a Alexandria el 1863 i, tot i haver nascut a Egipte, sempre ha tingut arrelada la seva cultura amb Grècia, i tota la seva obra es caracteritza per això, per una profunditat emocional, perspicàcia intel·lectual i bellesa poètica intemporal que inclús a dia d'avui ens podríem sentir identificats amb alguns dels seus escrits. Des de les antigues ruïnes d'Alexandria, a l'altre extrem del Mediterrani, fins als laberints de la ment humana, els poemes de Kavafis ens conviden a explorar els racons més profunds de la nostra existència i descobrir la bellesa en la caducitat, la veritat en la incertesa i la pau en la contemplació. Són 4 poemes, 2 són molt curts, d'edició Flanner, i la traducció és d'Eusebi Allensa. De dins del calaix. Mirava una paret de la meva habitació per penjar-la, però l'ha feta malbé la humitat del calaix. No l'emmarcaré, aquesta fotografia. L'hauria d'haver guardada amb més cura. Aquests llavis, aquest rostre... si per un dia només, si per una hora només pogués tornar en el seu passat. No l'emmarcaré, aquesta fotografia. Patiria molt de veure-la tan malmesa, però a més, encara que no estigués tan malmesa, m'angoixaria haver de tenir cura, no fos que un mot, que el to de la meva veu no em traís si per atzar algú em preguntés per la fotografia. Sí, ressona el cor. Oda i elegia dels carrers. El caminar del primer vianant, la cridòria viva del primer venedor, les primeres finestres que s'obren, la primera porta són l'oda dels carrers al matí. Els passos del darrer vianant, la cridòria del darrer venedor, les portes i les finestres que es tanquen, són la sonora elegia dels carrers al vespre. I el penúltim, el paó. Sovint, Kavafis era un amant dels jocs de taula i en particular dels escacs. Sovint, quan veig jugar escacs, la meva mirada segueix un paó.
que a poc s'obre camí i aconsegueix arribar fins a la darrera línia. Amb un ardor tal va cap a la seva fita que diries que aquí començaran segur les seves delectances i les seves recompenses. Troba molts patiments en el camí. Els paons les cometen amb les llances, de biaix. Les torres el fereixen amb les seves amples curses. Entre els seus dos quadres, els cavalls, veloços, malden per atrapar-lo amb enganys. I per aquí i per allà, amb intimidació angular, enfila el camí al paó, empès des del camp enemic. Però s'escapa de tots els perills i aconsegueix arribar fins a la darrera línia. I amb quin aire de triomf arriba aquí, a la terrible línia final. I amb quin coratge s'acosta a la mort, perquè aquí morirà el paó. Aquest objectiu tenien només els seus esforços. Per la reina, que ens salvarà, per fer-la ressuscitar de la seva tomba, ha caigut ell a l'Hades dels escacs. I l'últim poema, molt curt, Impossible. Hi ha una joia que, a més de beneïda, és un conhort en la pena que ens abassega. Vist així, quanta gent corrent no té dies trivials i de quin tedi no és lliure. Un poeta va dir: la música més estimada és la que no pot ser sentida. I jo penso que la vida més exquisida és aquella que no pot ser viscuda. Moltes gràcies. L'ofici que més m'agrada i dona amb la mà. Hi ha oficis que són bons perquè són de bon viure. Mireu essa fuster, serra que serraràs i els taulons fan a miques, i de cada suada 10 finestres ja en tret. Gronxada d'encenalls et munten una taula. Si vols, d'una noguera te'n faran un cobert i caminen de plata, amb les serradures de color mantega. I els manyans? Oh, els manyans! De picar mai no es cansen. Pica que picaràs. I s'embruten els dits. Però fan unes reixes i uns balcons que m'encanten. I els galls de les taulades que vigilen de nits. I són homes sapats, com els qui més treballen. I el dic, oh, els calafats. Tot el port se n'enjoia, que piquen amb ressò. I es diu si neix un peix a cada cop que dona. Un peix cua daurada, blau d'escaca per tot. Penjats de la coberta, tot el vaixell en ronda. Veiéssiu les gavines com els duen claror. I encara hi ha un ofici que és ofici de festa, el pintor de parets. Si no canten abans, no et fan una sanefa. Si la cançó és molt vella, deixen el pis més fresc. Un pis que on veu el sostre, que el feien i cantaven. Tots porten bata llarga, de colors a plaret. I encara més, si us deia l'ofici de paleta cansat i vesteix a xuplucs. El mateix fan un porxo com una xemeneia. Si ho volen, sense escales pugen al capdamunt. Fan també balconades que on veu la mar de lluny. Els finestrals que es guarden tota la serralada i els capitells, i els sòcols, i les voltes de punt. Van en cos de camisa, com gent desenfeinada. Oh, les cases que aixequen d'un tancar i obrir d'ulls. I l'altre poema és Dóna'm la mà. Dóna'm la mà, que anirem per la riba ben a la vora del mar bategant. Tindrem la mida de totes les coses, només en dir-nos que ens seguim amant. Les barques llunyes i les de la sorra prendran un aire fidel i discret. No ens miraran. Miraran noves rutes amb l'esguard lent del copsador distret. Dóna'm la mà i arrecega la galta sobre el meu pit. I no temis ningú. I les palmeres ens donaran ombra. I les gavines sota el sol que llu ens portaran la salabroca mare. A l'amor, tota cosa prop del mar. I jo, aleshores, besaré ta galta. I la besada ens durà el joc de mà. Dóna'm la mà,
que anirem per la riba ben a la vora del mar bategant. Tindrem la mida de totes les coses, només en dir-nos que ens seguim amant. Gràcies. Bé, en Salvat era enamorat de Barcelona, enveninat, com deia ell, i li costava allunyar-se. De totes maneres, penso que després d'estar a Sitges va començar a pensar en una segona residència i li devia sortir aquest poema, que és curiós, no? I si veieu, de totes maneres, ja al final diu sí, una mica lluny de Barcelona, però amb l'orella a punt, que si passa una gesta, que si hi ha un moviment obrer o que sigui, jo pugui córrer cap allà. I el poema diu així, i es titula La casa que vull. La casa que vull, que la mar la vegi i uns arbres amb fruit que me la festegin. Qui dugui un camí lluent de rosada, no molt lluny dels pins que la pluja amainen. Per si em cal repòs, que la lluna hi vingui i quan surti el sol que el bon dia em digui, que el temps de l'estiu niui l'oreneta, el blanc del calç ric, el del porxo amb abelles. Oïm la cançó del pagès que cava amb la celebró de la marinada, que es guaiti ciutat des de la finestra i ens sentim els clams de guerra o de festa per ser-hi tot prest si arriba una gesta. Bé, el segon, que us tinc acostumat, és un de meu, que un amic poeta m'ha dit que era un poema potent i d'una imatgeria fascinant i m'ha dit que ho digués, doncs jo ho dic i m'ho he de creure. Es titula Inception. El mot no era lletres en ordre finit, sinó un esglai d'emoció fet art, pintat en la paret d'una cova. Era el so i l'origen d'un sospir o un crit que esclatava des del cor. Un concepte que, a través de l'abisme del temps, tants han repetit, ben o mal pensat, ben o mal entès, convertit en acció o silenci. Alguns l'han copiat amb grafies diferents, d'altres l'han llegit, veient-los veir-se com volutes de fum que s'alcen cap al cel. Ara i sempre, el so vibrant i persistent travessa passat i futur. Vola per sobre els paratges, recorre un llarg camí blau, ressonant horitzons enllà. Fins que ens troba. Com una sageta es queixa la pell fins al nucli més íntim, busca la juspira de l'ànima, l'alè de la vida. Es transforma en sang. Allibera sentiments reprimits. I ja mai més tornarem a ser qui érem. Moltes gràcies. Bona tarda, moltes gràcies, Rosa Maria, perquè recitar aquesta convocatòria i em fa molta il·lusió poder estar avui aquí. Nosaltres, qui sigues. Jo he escollit uns poemes de Salvat Papasseit i després un de meu. De Salvat Papasseit he escollit Si jo fos pescador. Si jo fos pescador, pescaria a l'aurora. Si jo fos caçador, atraparia el sol. Si fos lladre d'amor, m'obriria les portes. Si fos bandit millor, que vindria tot sol. Els carcellers del món no em sabrien mai l'ombra. Si fos lladre i bandit, no em sabrien el vol. Si tingués un vaixell, m'enduria les noies. Si volien tornar, deixarien llurs cors. I em faria fanals per aprendre'n de nous. De la gesta de les estels. I després també de Salvat Papasseit, Vibracions. El gra sagnós de Magdalena, el teu llavi, el mossec de la meva vessada, dolça recança, l'ànima del poeta, el teu ventall.
Quin vent que fa, quina pluja més fina. El tram llampega. Acota el cap endins la porxada de verd. Els tarongers florits, la promesa donzella. Una losa d'estria a la bancor dins del verd. Dins de la nit, alegria en la casa. Tot és la por. I ara, com que amb la Dolors, hem quedat que li diríem de meu, i un dels molt més recent. Instants. Em manca la força per encendre la llum de la cambra. M'estiro i m'arronso observant la riquesa de foscor que conté. És retornar l'ou amb por de foradar la closca i perdre la màgia que m'envolta per un segon de no ser conscient. Soc infant tancada a la cova. La imaginació aleshores vola. Silenci, solitud és felicitat, instruint-me a encaminar pel fil de l'existència, que ja no cus forats de desgast. Tot és contenidor de bellesa, i en ell l'art és la llibertat. La vida, moviment i incertesa. El tot és transparent i opac, però sempre hi ha un bri de llum que entra en el sí més profund i innat. Feliç dia de Sant Jordi. Moltes gràcies. He triat, primer gràcies Maria Rosa, Rosa Maria. Bé, he triat 3 poemes que parlen de vida i d'amor. El primer és d'amor així, a seques, sense res més. I el seu esguard, damunt el meu esguard, soc presoner, que la vull presonera. Aquest matí que una flor m'ha posat, li deia així, peixet, peixet, a l'orella. Sota els teus ulls és un bes el que em plau. Un altre és d'amor amb rosa per als dies que venen. Penyora d'amor, penyora, si tu em besaves, amor, jo et donaria una rosa. No fora mesquí de res. Penyora d'amor, penyora. O bé et donaria el bes, o et donaria una taronja, una ametlla, o bé l'esqueix d'una clavellina nova. No fora mesquí de res. Penyora d'amor, penyora. O la flor del cirerer, o el llesamí, o bé la lluerna que hagués pogut descobrir la nostra abraçada estreta. No fora mesquí de res. Penyora d'amor, penyora, que jo em donaria teu i tu et donaries tota. Si tu em besaves, amor, jo et donaria una rosa. I l'altre és el vell assoliment, perquè en la vida hem d'estar agraïts d'on venim, hem d'estar agraïts del que hem consolidat amb la nostra esposa, aquest és el cas, i també hem d'estar agraïts d'aquells bocinets de vida que deixem al món, que són els fills. I aquest és un poema casolà, però molt entranyable, d'en Papa Set. He conegut l'amic en el temps de l'angoixa i d'això el goig que em ve. No he conegut l'amiga, he conegut l'esposa, que és florir de roser. La mare he coneguda, qui fent randa de penes ens ha aconseguit grans. I un lleu record del pare,
que, cercant viatger la fortuna, em deixava en tresor un germà. Darrerament encara, un tros de mi mateix, oh meravella, com jo d'altri sou un tros, la Juliua filleta, a qui amb cançons adorno i amb deures vetllo el son. Comparteixo el sentiment. Gràcies, Rosa Maria, per aquest magnífic aplec en honor al Salvador Passeig. Jo he triat dos poemes que arrenquen aquesta concepció de l'erotisme tan subtil que ens aporta el Salvador Passeig, però que tenen de rerefons, un rerefons mariner. Jo que soc de família de pescadors, trobo que és molt elevat. El primer es diu Quina grua al meu estel. Quina grua al meu estel. Quin estel la meva grua. De tant com brilla en el cel, sembla una donzella nua. L'espurneig que em fereix l'ull són els seus pits quan s'inclinen. Si fa un mirall de l'escull, parleja a l'arena fina. De la meva barca estant, dono el cordill tota mida, i l'ala clara s'estant del gavot que passa, crida. Oh, el seu flanc rosa i argent, i la trena que es deslliga, volar durant ella al vent, que ben desfet de la mina. Amiga del dolç turmell, com una vela que s'enfila, espitllera d'ocell, si jo llenço el braç, vacila. Vianant vora la mar, prega pels marins que arriben. Si veuen l'estel dansar, moren de tant que sospira. Vianant, puja el meu got, que és lliure de la sentida. Però no diguis ni un mot, si no vols perdre la vida. Vianant, no parlis no, que l'oreig l'acosta i mira, que et prendrà l'amor, Senyor, que el mariner ja sospira. L'altre poema, la meva amiga com un vaixell blanc. Aquella verge vinclada als meus braços, tot es donava, però ha fet un gran crit. Oh, amat, no temis, em deia, ajugant-se. No hi ha a la terra cap glavi més fi. Cerca pel món que no en trobaràs d'altre, que et faci ofrena d'un amor tan pur. No em deixis no, que el teu bes m'amanyaga. Com ho faria si era sense tu? I ara s'alçava i jo la vestia, i els seus cabells destrenava pel coll. La cara, flotant al sec de la vida, s'enorgullia de la comunió. Què més voldràs si el meu cos que em guardava ara ja és teu i elevarà el teu cant? I amb els meus nus de puntetes mirant-me, quan corris no, el meu nom què et dirà? I a cada mot més la veu endolcia. I jo era alhora l'heroi i l'esclau. No et deixaré, et diré el nom d'amiga, la meva amiga com un vaixell blanc. Gràcies.
Quina bueno, un poema coral que dona un toc una mica simpàtic a la finalització d'aquest acte. I bueno, és un poema que l'hem escurçat una mica perquè si no seria una horcaterada. Bueno, només per veure Sitges, un blau bronzent de cuina i un blanc de calç lluent assegurat. On irà l'esquirol quan no trobi minyons? Mossegarà sa cua que cantaré al gust. Bueno, doncs Sant Jordi... Tancar l'acte, si feu una mica de silenci, que tocarà el David per acomiadar-nos. Moltes gràcies.
Bravo. Molt bé. Quin èxit. Gràcies, David. Gràcies a tots. I bé, bon Sant Jordi. Fins la propera.